Ei, què passa aquí? Això ja apareix un... Això apareix un pati d'escola. Però t'ho poses tu. Vaga, vet. Tuixat, què és això? Perdona. Ha pensat, anaves a posar la cuixa a un altre puesto? Dic alerta, eh? Miquel Montoro! Això no és sèrio. No és sèrio. A partir d'aquesta hora encara I què passa si puges número aquest? Pues que te pega una enrampada de por. Això se'n va al sofà. Exactament. Miquel, que si no mos quedarem sense temps. Exacte. Alegria, bordo vídeos clàssics, vídeos de tota la vida. Has saludat el nostre convidat, que... Com estàs, mestre? És un xef que fa menjar algun dia cuinarem junts. Això m'agrada. Bueno, cuinar, mira, si vols que estem junts i jo... Sí. Que li donis fet, José María? Bueno, jo te puc ajudar, però jo lo sé és menjar. No, escolta. Miquel, quin vídeo dus? Bordo vídeos bons, vídeos clàssics, perquè els anys passen, però no mos hem d'oblidar d'aquests vídeos que mos van fer riure en el seu moment. O sigui, clàssic ja de vídeos Clàssic de tota la vida. dels primers que feien vídeos per xarxes. Surts tu pelant una taronja? No. Ten de taronges. Perquè per ser feliç Ara és el moment, ara és el moment. I el blanc s'ha de menjar, sobretot. Sí. T'he de dir una cosa, Llum, avui. Què? Què ha passat? Un poc dolenta. Què? Jo? Sí. Què he fet? No te podré posar avui les caputes per serà. Haurem de llevar, però no passa res. La meva part preferida... El pròxim dia vendré més fort que mai. Home, per favor, el pròxim dia m'has de donar doble ració. Muy fuerte, mi amor, muy fuerte. Vendré més fort que mai. Què vol anava a dir? Vinga, va. Què passa si la gent és com Àngel, no? Xunga. No. Trista. Espera. Que se fiquen en la gent, Així perquè sí. però realment no en tenen ni puta idea amb qui se fiquen. Clar, perquè no els beben. Aquí hi ha un vídeo de n'Àngel quan... Què dius? Bueno, tenia més pèl i era un poc més moreno. Era un poc més moreno. Sí, Àngel, va per tu. T'estimo. Va per tu. No me veuré aquest vídeo. Jo, no. Voleu deixar el puñetero collarín aquest? Que tiene una cara dura, porque es una, maestra. para mí es un que tiene una cara muy Muy dura. dura. Jo he dit quan era més moreno. No me sale el nombre. Joder, el chaval este del que viene Sí, ahora, va. joder. No me sale ahora el nombre. Vos posa el dia, perquè aquest vídeo així directe... Este, correcto. ¿Quién? Aquest vídeo, ¿Cómo se dice? bàsicament, és quan un polític... No, es que no me sale el nombre. Vale, Digue-ho. este, el Urdangarín, sinvergüenza. Molt ben dit. Vas dir 3 vegades. Bé, no era exactament polític, Bueno, però gràcies a certs polítics va omplir la butxaca a gust. bé, és que això és insuportable, un lotet Deixa-m'ho anar. en so aparato aquest. Bé, què vol anava a dir? Amb un microbús. Aquest home s'estava ficant en el senyor Urdangarín. Sí, que va perdre el títol de senyor ja. Què passa? Que aquest home va començar a criticar davant les càmeres, que tal i que era i tal, i després no se'n van recordar del nom. Sí, li caia fatal, però no sabia qui era. Hauria pogut ser... Això és un clar exemple de n'Àngel Aguiló. Per ser feliç has de tenir una riera. Exacte. Així que si voleu, no me veure aquest vídeo que mos demostra pues, el que som els mallorquins. Vinga, va. Yo hubiera preferido que se hubiera casado. Porque ese yerno que voy a tener, ¿qué quiere que le diga? Pero... Amà, Ese yerno es Dios. Sí, el conec. Sí, el coneixem bé, tu en aquest. Te la saps en aquesta? Que Dios, por No eso. sé, no sabia. Pero ella estaba loca para esto. Y ella no tenía nunca menys si li novio. trobes el punt. Y no. Y No, me l'heu de parar al principi, perquè me sé el principi, no la segona part. Ah, yo soy su madre, això és el principi. Ah. No pot fer tota sola. Yo hubiera preferido No, que això no se és el hubiera principi, casado. què està passant? Porque ese yerno que voy a tener, Venga, va. ¿qué quiere que le diga? Ah, yo soy su madre y vengo a acompañarla porque su padre es muy mayor y no ha podido venir y vengo yo, aunque no me gusta lo que está haciendo. Yo hubiera preferido que se hubiera casado, porque este yerno que voy a tener, ¿qué quiere que le diga? ¿Qué quiere que Y le digo, diga? este yerno es Dios, sí, ya lo sé ya que es Dios, por eso, pero ella estaba loca para esto, ya está. Ella estava loca para esto, ¿me pareix? Bravo.